recordareu què és el Sona Nou, el concurs de maquetes de Catalunya que fusiona el concurs de l'Enderrock i el concurs èxit de Catalunya Ràdio i Televisió de Catalunya. Des de primers de juny fins al dia 30 del mateix mes es poden presentar maquetes a aquest concurs d'àmbit nacional. Durant aquest termini, però, s'estan duent a terme el que s'han anomenat concerts preliminars arreu de la geografia catalana per tal de promocionar el concurs i de poder conèixer al directe d'alguns dels candidats al seu sucós premi. El passat dimecres 20 de juny va ser el tercer d'aquests concerts preliminars i va ser a Tarragona, a la Vaqueria. Aquell dia, algun dels membres del jurat que van venir a Tarragona van tenir l'oportunitat de veure per primer cop les actuacions dels tres de Torredembarra, el set de Bar de Sabadell, la Tarambanda de Valls i l'Ariel Santa Maria i la banda del Pere Mata de Reus. De moment, doncs, s'han presentat més candidats al concurs és de les comarques tarragonines. Nosaltres, però, només sabem els grups que han actuat als concerts preliminars. Així doncs, s'han presentat a la categoria de pop-rock els Ànimes de Vilavella, amb la maqueta titulada Tururú, que van actuar al concert preliminar de Lleida el dimecres 13 de juny. També s'han presentat els tres de Torredembarra amb la maqueta Si sou dos, que van actuar a la Vaqueria el dimecres dia 20 i que participen en la categoria de cançó d'autor. El mateix dia també van actuar a la Tarambanda de Valls, que van causar molt bona impressió tant al públic que omplia la Vaqueria, per cert, el públic més nombrós que cap altre dels concerts preliminars, i també, com deien, va causar molt bona impressió als membres que del jurat van apropar-se a Tarragona. L'últim dels tarragonins, bé, en aquest cas reusencs, que han actuat en els concerts del Sona Nou, són l'Ariel Santa Maria i la banda del Pere Mata. Aquests havien despertat molta expectativa per la fama de monstres de la provocació que han adquirit entre els organitzadors del concurs i que ja tenien entre els que els coneixíem des de fa més temps. Yeah.